Estimats germans en Jesucrist, estic molt content de compartir amb vosaltres la meva història de vocació. Quan era petit, la meva mare em va ensenyar a resar i em portava a l'església cada matí. La meva església parroquial estava molt lluny de casa meva i així, cada matí, jo i la meva mare havíem de caminar 1 quilòmetre. Durant el passeig, la meva mare compartia les històries dels sants i àngels. Un dia em va explicar la història de Sant Domènec Xavier. Em va inspirar molt, tant és així que vaig incorporar el servei de l'altar a la meva església parroquial i vaig començar a assistir a la Santa Missa. Mentre assistia a la Santa Eucaristia, vaig tenir l'oportunitat de seure a prop del Sagrari i així vaig començar a pregar molt fervorosament durant la Santa Eucaristia. A poc vaig desenvolupar una devoció a la Santa Missa i al final vaig inculcar un desig molt fort de ser sacerdot. Després d'acabar els meus estudis, vaig incorporar al seminari dels Caputxins i vaig ser sacerdot.